Els homes són salvatges. L'amor en si! Estimeu les alumnes. L'amor en si! Les dones són àngels. L'amor en si! Disculpin, arribo tard. Senyoreta Magua, ens complou que es vagi adaptant a aquest centre, però no és convenient que relaxi la seva actitud. Sí, disculpi'm. Afanyis i vagi a seure. Avui els hem de comunicar una notícia important. Sí? No me n'havia donat. Disculpin. Escoltin atentament. Pla de defensa de la revisió mèdica. Què deu voler dir? Cinquena classe. La perillosa crema a base de somni. La revisió mèdica? Pel que diuen, és aquest divendres. Això vol dir que podria tornar a passar? No ho dubtis. Què pot passar? Ja no te'n recordes? Després de la revisió mèdica de l'any passat, van penjar aquella animalada al tauler dels avisos. Miss Seito, les 30 noies amb el millor físic. Sí, tu eres la primera de la llista. Esclar, és natural que fos la primera. Però escolta, allò envaïa la nostra intimitat. Va ser espantós. És intolerable que xafardegin els resultats dels altres. Segur que va ser cosa dels burros dels nois. La revisió mèdica! Hem de protegir la intimitat de les noies, sigui com sigui. Fer totes les revisions mèdiques sense cap incident és una qüestió de prioritat màxima. Sí! Ara els explicaré els plans per garantir la seguretat. Pla de seguretat número 1. Aquesta Esperar gent a és una l'aula de mica música, sense exagerada. finestres, insonoritzada i en un soterrani. Senyoreta Magua? Sí! Ja escolta el que tracto d'explicar? Naturalment! A continuació passarem al pla de seguretat número 2. Mori! Què? Una revisió mèdica? Sí, vindràs. Ho sento, però no m'interessen les estudiants despullades. Només amb uniforme. Diuen que durant l'uniforme de gimnàstica. L'uniforme de gimnàstica? El de gimnàstica. Entesos, ara vinc! Dia Ho heu lliure. entès? Aquest divendres no tindrem classe d'educació física, però no us descuideu l'uniforme. Senyoreta, ens pot dir on faran la revisió? A veure, els nois la fareu al gimnàs i les noies a l'aula de música. A l'aula de música? Allà no hi ha finestres, és un soterrani i està completament insonoritzada. Sembla un lloc segur. Aquest any les professores anirem amb una cura especial. No tornarà a passar el mateix que l'any passat. Estigueu tranquil·les. Escolta, Només té 2 accessos. Sí, però el dia de la revisió tancarem amb pany i clau la porta del darrere i només es podrà fer servir aquesta porta d'aquí. Després, les dades referents a les mesures seran introduïdes en un ordinador de la xarxa interna i un dispositiu la protegirà dels hackers. Com diu? Dels què? No, només deia que hem cobert totes les contingències. Totes les precaucions es podrien quedar curtes. No se sap mai de què són capaços aquells nois carregats de desitjos grullers. Què hi fa aquí fora? res. Qui és? La Kira Fukae, del grup anyil de segon curs. Sempre té una actitud rebel. L'enemic ha rumiat a fons i ha triat l'aula de música. Llàstima, havíem pensat de fer-ne una altra de grossa. Segona edició de Miss Seito al concurs de les noies més massisses. Així no m'equivocava, éreu vosaltres. De tota l'escola, la nostra classe és la que té els nois més estúpids de tots, vosaltres. Tu no t'hi fiquis. Ja ens encarregarem que no entris a la llista de finalistes ni per error. Pots... Ui! Els homes sou la cosa més idiota que hi ha. Ei, maca, per ser una noia ets una salvatge. Els nois idiotes només entenen les coses a cops. Què et penses que fas? Rebreu fins que us deixeu estar de ximpleries. Akira! I ara què? Tu també els fas costat? Escolta, no et pensis que sempre aniran amb miraments amb tu. De debò que et penses que guanyaries? No podries perquè ets una noia. Sóc jo qui deixa que us sortiu amb la vostra, però no permetré que feu ximpleries mai més.
Molt bé, Akira, has estat genial. Prou, nois. Deixeu d'ensabonar-me. Voleu que us ajudi a obtenir les dades de les noies? Què? De debò? Em pensava que no t'interessaven aquesta mena de coses. Però fer que les directores s'enfilin per les parets sí que m'interessa. Que bona que és l'aigua. Sí, és veritat. Quan anava a secundària, la revisió mèdica era l'esdeveniment més esperat. Quan arribava el torn de les noies no em podia aguantar els nervis. Jo encara m'emociono. I jo també. És la joventut. Sí, és la joventut. Vosaltres! Espero que aquest cop no torneu a fer cap cosa estranya. Quin parell. Oh, vigili'ls, li prego. No m'agradaria que tornessin a robar les nostres dades, però si les han de robar, m'agradaria quedar finalista. Sí, ja t'entenc. Tens tota la raó. Potser em posaré uns postissos. Amb l'uniforme de gimnàstica hi ha coses que no es veuen. Deixeu-vos estar de bestieses. No permetran que robin les nostres dades, així que calleu. Però no ho sé, jo entenc com se senten. Amb allò de l'any passat determinaven la nostra popularitat segons el que ens mesurava el pit. Va ser repugnant. Va ser com si fessin córrer la veu per tota l'escola que no tenies pit. Això no t'hauria d'importar. És cert, a mi tampoc no em va fer res. Apa aquí, vosaltres sou noies i hauríeu de donar una mica més d'importància, tant és que siguin petits o grossos. Però per una noia els pits són la seva vida. Vols dir? Sí, l'amor i els pits són el mateix. Ja tornes a desvariar. Maca, quan t'enamoris d'un noi i surtis amb ell, te n'adonaràs. Els nois estan obsessionats pels pits. No hi ha cap noi que t'agradi? I què més? No el vull per res, un noi. De debò que et penses que guanyaries? Mijo, trobes que els meus són petits? No te n'havies adonat? Em fas enveja. No ho sabia. Teniu l'horari de la revisió mèdica de demà. Llegiu-lo atentament. La senyoreta Hibiki també té els pits molt grossos. Potser tenien raó i tenir-los grossos és millor. Missatge rebut. Demà a les 3. Grossos, grossos, mitjans... petits! Però són més grossos que els meus. Ei, Fuko. Fuko! Escolta, però què fas? Que grossos. No he dit res! Crema! Crema l'aigua, crema! He portat uns transmissors que el pare fa servir a la feina. Oh, és un detectiu genial. Però quan els posarem? La vigilància és molt estricta. Això no significa que no trobem una oportunitat. Tramen alguna cosa. Molt bé. Els clavaré un bon ensurt. Cas Undena, què coi feu? Què ha estat, això? Un home? Era la veu de la senyoreta Amagua? No, no pot ser. És completament impossible! Aula de música. Sí! Molt bé! Ai, sí! Així, més alt, més alt! Traieu el pit amb orgull! Kuzuka, que mira! Que grossos! Què té?
A què treu cap, això? Vol que el personal docent passi la revisió mèdica? No, no volia dir tothom. He pensat que seria convenient que la nouvinguda passés una revisió. La nouvinguda? Endavant. Disculpi, senyora directora. La subdirectora em demanava. Senyoreta Magua, volem que vostè també passi la revisió mèdica de demà. Què? No l'hauria de sorprendre tant, això. S'exigeix una revisió mèdica exhaustiva a les professores a qui dono la meva confiança. Exhaustiva? Que hi té cap inconvenient? No, cap ni un. Llavors quedem enteses. Però si no estic pendent dels meus alumnes... Ja se n'encarregarà una altra professora. Pot estar tranquil·la. Sí. Disculpin. Senyoreta! La Fuko s'ha desmaiat! Què? Kuzuha. Senyoreta. Com et trobes? Bé. Es veu que t'has desmaiat, però la responsable de la infermeria recomana que n'informem al doctor que et faci la revisió mèdica demà. La revisió mèdica? Sí, la revisió mèdica. Infermeria. Per culpa de les vostres ximpleries. És per això que la Fuko està tan preocupada per la mida dels seus pits. Ja ho veus, doncs està descartada de bon començament. Per això heu provocat que s'amoïni per no res. Tan important, el trobeu un cos bonic? És clar que sí. I la Kuzuha no n'és pas un exemple. Bé, la Hibiki també ha vingut. Me'n vaig. Vaja, costa de creure que s'hagi desmaiat per aquesta bestiesa. Ho sabia. Es veu de lluny que són pits postissos. Oh! Però què fas? Oh, àvia! Tinc un problema. M'han ordenat que passi la revisió mèdica de demà. Què puc fer? Doncs et quedes amb la roba posada i no et descobriran. I si passés el pitjor? Els pits postissos tenen el mateix tacte que els de debò. Ves a la revisió sense por. Però... Si et veuen nerviós, despertaràs més sospites. Sí! L'aula no té finestres, i com ja podíem suposar, només s'hi podrà entrar per la porta principal. Ens hi jugarem la vida. N'haurem de pensar alguna de ben bona. Sí, ho farem! Bé, confia en mi. Tenim possibilitats. Tinc els pits més petits de tota l'escola. Sala especial per mesurar les noies. Què li agafa, senyoreta Magua? No res. Quan entreu a dins, traieu-vos la part de dalt i seguiu les instruccions de les professores. Visca, ja han començat. Sí, Aoki. Qui serà la Miss Seito d'aquest any? Ara vostè, senyoreta Magua, anem passant? Sí. És com si em portessin al corredor de la mort. Aoki, no te'n perdis ni un detall. Confia en mi. Noies, després del pes mesurarem el pit. Ja venen. Per fi diran les mesures dels pits. Infermeria. Doctor, li porto la senyoreta Magua. Endavant. Entro. Bé, doncs, senyoreta, col·labori de bon grat. A la seva disposició. Senyoreta, treguis la roba de cintura cap amunt. Tota la roba? És clar, m'han demanat que li faci una revisió completa. No, sisplau. Tampoc no cal que li faci una revisió exhaustiva. Però si és un home, no tindré cap mena de pietat. 87 centímetres. Bufa! M'ha tornat a créixer el pit. 87 centímetres. Tampoc n'hi ha per tant. La següent, Kuzuha. Vaja, ara la Kuzuha. Em prenc nota igualment.
Què et passa? Vine, no t'encantis. Foucault, no has de tenir vergonya de res. Encara t'han de créixer. Sí. Què t'agafa? Per què ho fas, Akira? S'ha acabat el temps. El pare m'ha dit que li havia de tornar abans de la tarda. Ho sento, però no hi puc fer res. Em sembla que està de mal humor. Potser no hauríem d'haver fet servir els transmissors. Ja és a punt, senyoreta? Sí. Ara entenc per què aquestes revisions mèdiques fan tanta angúnia. La senyoreta Mago és aquí? Sí. Em pot acompanyar un moment? Sí. Estic salvat! Sala especial per mesurar les noies. Què tens, Kuzuha? No sabem què dir per no ferir-la. Hi ha alguna noia més que dugui pits postissos? De fet, entenc com us sentiu, suposo. Els nois tendeixen a fixar-se en els pits instintivament, però això és una cosa que pràcticament forma part de la seva naturalesa i no s'hi pot lluitar. No els ho retregueu. Em disculpo en nom seu. Perdoneu-los. Però, compte, no trobeu injust que jutgi el valor d'una noia d'acord amb aquest principi? No ho trobeu humiliant? El que realment importa no és el que es veu de fora, sinó el que trobem dins del pit. Dins del teu pit, Kuzuha, també hi ha alguna cosa i estic segura que d'ara endavant creixerà cada cop més. Senyoreta. Perdoni'm. A vosaltres us dic el mateix. No us calen postissos per fer-los semblar més grossos. Vinga, farem un descans de 10 minuts i després us tornarem a prendre les mesures. Mentrestant, si algú vol llançar alguna cosa, ho podrà fer sense donar explicacions. Les mesures preses fins ara no tindran validesa. Gràcies! Va, que només teniu 10 minuts, noies. Afanyeu-vos, afanyeu-vos. Senyoreta Magua, torni a l'infermeria immediatament, sisplau. El doctor l'espera. Em pensava que me n'havia escapat. Que burra que sóc. Fugio! Què faig amb tot això? Però què t'havies posat tot això? Anem a llançar-ho. Ja és a punt, senyoreta. D'això encara no. Però què carai fa? Directora, ja tenim el resultat de la revisió mèdica de la senyoreta Magua. Digui. La pacient gaudeix d'una salut excel·lent i, a més, és una dona amb un cos molt bonic! No diu res que ens hagi de sorprendre. Només cal veure-la per adonar-se'n. Sí, això és veritat, senyora directora. Conec una bona pila de doctors. Només vaig demanar un que em deixés substituir-lo avui. Doncs de poc que no m'agafa un infart. No puc permetre que et despatxin abans que em paguis el lloguer. M'ha ajudat moltíssim. Aviat, la veritat és que és tot un misteri, vostè. Més val que això sigui una falac. Naturalment. Som-hi, doncs. Sí. Estàs perfecte, Kochi. Sí, tu també estàs perfecte, Mori. Sou uns idiotes. La revisió mèdica s'ha acabat fa estona. Què? Però si la fotocòpia hi diu que comença a les 3. Ostres, aquí no hi posa que fos a les 3. Era la 1 del migdia. Fan pena. Perdona. Vostès, prou de fer l'asa. Oh. No.
本日はアマー先生に代わって私がホームルームをやります。テーマは視聴者の興味を喚起連想させるための本来あるべき次回予告。まず私が実演してみせますからよく聞いていなさい。京都、もう時間ないっすよ。何？